Desig de benvolença. La nena que portes dins no li agrada aquell cel negre. Per això tanca els ulls i pensa un desig de benvolença. I bufa tot de llavors, que faran florir les roses, endur-se la maltempsada i amb ella totes les noses. L'home més tranquil de la terra. Puc ser l'home més tranquil de la terra. No em mireu amb estranyesa. Tot ho pense assegut al jardí del temps. Els bons anys de jovenesa van passant. Tot em torba i em commou. Neguitós, fuig del món aparent i també de mi mateix, de la nit profunda, del mot negre que em cercola. Ella espera el somni cert i calmós dels darrers versos. Vol el silenci i la calma. Puc ser l'home més tranquil de la terra. Capvespre a la mar. El vol de les gavines i la lluna. Última claror del dia. El darrer blau de la mar es fon amb el cel gris. Dos enamorats s'abracen. Les criatures juguen, encara incansables, a la vora de la mar. Tu també tingueres un cos de 17 anys. Anem-nos-en. És l'hora de Peter Pan.